Portem anys parlant de l'emergència de l'habitatge, però jo de vegades em pregunto de què estem parlant quan parlem de casa, no? Perquè si parles d'immoble estàs parlant d'una mercaderia. Si parles d'un pis, doncs és totxo. Si parles d'habitatges, gairebé una necessitat o un servei públic. També pot ser altres coses, pot ser una eina de control social, perquè si t'has de passar 25 anys pagant la casa, i jo crec que ens hem de preguntar què és una casa, no? I una casa és un espai físic on tu et desenvolupes com a ciutadana, on tens les teves necessitats bàsiques cobertes, i també és un sentiment, no? Perquè quan tornes al teu país també dius torno a casa. No sé, per tu què és una casa? A veure, jo també estic d'acord amb aquest enfocament que dones tu d'aquest sentiment, que és la llar, aquest sentiment que estàs a casa, l'espai que et protegeix, on estàs a gust, el teu espai, que és una cosa que estudis recents estan demostrant que una cosa és tenir un sostre allà on pots viure i tal, i una altra cosa és tenir una llar, aquest espai que sents teu. I el que està passant, sobretot en temes d'immigració, que està a Espanya de pocs recursos econòmics, o fins i tot els casos, per exemple, persones que han de tornar a casa als seus pares si hi ha un divorci, diu, tinc sostre, però jo no estic a la casa meva, no és la meva llar. Llavors, clar, si estem parlant d'aquest espai de dignitat, que tu ho has dit, un espai digne per viure, hem de diferenciar, els anglesos ho fan molt bé, el house del home, el house és la house, la casa, el home és aquell lloc, la llar, que et dona protecció, que et fa sentir a gust, i això és una de les coses que és molt important, no només pensar en sostres, sinó pensar també en espais dignes on viure, on la gent pugui viure. Clar, i una altra cosa també que amb tots aquests anys veus en els mitjans de comunicació, que és una qüestió que sembla que de vegades només passi a Barcelona, o Barcelona s'emporta tots els titulars, tots els grans números, totes les reflexions, i en canvi el que passa a Barcelona és important, però també l'impacte que té en municipis més petits. Sí, efectivament, a veure, Barcelona sempre surt a les notícies perquè és la capital i perquè a més els fenòmens són molt més grans, tot afecta més gent, a més cases, a més persones. Però sí que és veritat que primer el que passa a Barcelona afecta, primer dèiem a l'àrea metropolitana, ara hi ha la regió metropolitana, ara ja no sé si a tot Catalunya, perquè ens trobem gent que surt de Barcelona i se'n va a viure a Igualada i ve cada dia a treballar a Igualada a Barcelona. Llavors, primer aquest efecte de taca d'oli, que si els preus pugen a Barcelona es va pujant a tot arreu. I per altra banda també l'efecte, això seria un efecte contagi, però també l'efecte imitació. Per exemple, es veia molt clar quan Barcelona va començar a crear aquests espais residencials, amb urbanitzacions o a les afores, totes les ciutats petites, mitjanes, van anar fent també el seu espai, el seu petit perihabitatge, la petita zona on també anaven imitant aquest sistema barceloní de fer una zona residencial, potser amb una caseta, amb un jardí, amb un no sé què. Llavors, sempre Barcelona és a l'efecte que sempre són molt de tot, perquè hi ha molta gent, però la resta del territori també està afectada, i fins i tot vull recordar que arrel de la pandèmia es va fer un estudi precisament de la Diputació molt interessant de què passava, que la gent volia anar a viure a zones rurals i no hi havia habitatge, perquè els habitatges s'havien convertit en habitatges turístics o perquè eren habitatges que no tenien la cèl·lula d'habitabilitat, perquè estaven tancades i tal. I van passar, justament, ara el rural tampoc no té habitatge, què passa? Aquí no hi ha habitatge enlloc. Doncs aquesta problemàtica que ja dic que s'estén molt en el territori, per tant a vegades fem això una mica de barcelonocentrisme, però la veritat és que a diferents escales es pot trobar a tot arreu. Justament ara estem al cor del Poble Nou i es poden veure nous edificis com aquest en el que estem, encara es poden veure fàbriques, encara hi ha alguns habitatges, alguns antics habitatges, és a dir, que les ciutats es transformen i la gent és expulsada de les ciutats, però alhora hi ha una frase d'un agent immobiliari bastant respectat, que deia que el sector immobiliari va començar a l'era de les cavernes, perquè el cap de la tribu era el que tenia el millor lloc i decidia qui es podia refugiar a la cova i qui no. Però estem al segle XXI. Hi hauria d'haver un dret a la ciutat, perquè tots paguem impostos,
perquè aquesta ciutat tingui uns bons serveis, els cotxes puguin passar, tingui bon asfalt, tingui una bona neteja. És a dir, que els edificis que hi ha a la ciutat tenen valor perquè nosaltres també hi hem contribuït a que tinguin valor. Bueno, a veure, ho has dit, el Poblenou és un exemple. La veritat és que aquí s'està donant una barreja important de fenòmens, no? Per una banda, el que és el tema d'unes parts de la ciutat que s'està convertint en llocs prohibitius per classes mitjanes, altes i gairebé, s'estan convertint en el fenomen de la gentrificació, no? De zones que s'estan convertint inaccessibles per sous mitjos i fins i tot mitjos alts, no? Per altra banda, tenim tota l'entrada de migració internacional que busca aquests llocs, espais privilegiats, Poblenou, que clar, això fa que es produeixi aquest procés d'expulsió, que aquestes persones que no poden pagar aquestes rendes se'n vagin a viure a altres llocs on sí poden pagar habitatge pel seu nivell adquisitiu, no? Però hem de pensar, la ciutat són les persones, les ciutats les fem no els edificis, sinó és la vida que li donem a les persones. Quina vida volem que tingui Barcelona? No? Volem que sigui un parc temàtic, volem que sigui... No, jo penso que justament a Barcelona sempre estem molt contents, no? De lo que és el barri, no? Aquest sentiment de barri, els mercats, la vida que li donem a la ciutat entre tots, no? Aquesta vida de proximitat. I clar, si anem expulsant a la gent, no? O sigui, és el procés aquest típic que la gent comença una parella, no? Bueno, haurien de buscar algun lloc per viure, no sé què, no sé quantos. Primer al barri, on coneixem, a prop de la família, a prop dels amics, tal, no? Quan comencen a veure els preus de la zona aquella, diu, doncs igual haurem de començar a mirar altres llocs, no? Perquè aquí no podem pagar, no? I això és un tema que afecta molt als joves. O sigui, portem des de la... Doncs ens recordeu quan parlàvem dels mileuristes i dels sous dels contractes escombraries. Tot això ja anàvem veient que aquí estava passant una cosa molt greu, que socialment, sobretot en els joves, estaven creant una classe molt preparada o més preparada que els seus pares, però amb un accés a recursos econòmics molt baix i que els preus de l'habitatge anaven pujant i els sous anaven quedant-se estancats, no? Llavors, de poc a poc, clar, vas veient que del teu espai de vida tota la vida t'expulsen i és el teu espai de vida, no? No passa res perquè vas a un altre lloc, bé, pots canviar, però la gent moltes vegades li agradaria viure allà on té els seus pares a prop, els seus amics, on ha anat a l'escola, en fi, el que coneix, no? I això és el que s'està perdent a Barcelona, perquè la gent ha de marxar a Barcelona i en altres ciutats, vull dir que han de marxar allà on poden. I sovint es fa... Bé, sempre intentem, som humans, no? Busquem culpables, no? Bueno, clar, és que han vingut molts immigrants. No? Llavors es donen xifres, per exemple, doncs Catalunya creixerà fins als 10 milions, on posarem tota aquesta gent? No? Farem 220.000 pisos, farem tots aquests números que criden tant l'atenció i al final no sé si és una qüestió tan numèrica, no? Tu ho deies, però és una qüestió de que aquí hem construït la nostra vida, que hi ha uns sentiments, que hi ha unes arrels, que hi ha una cultura, que hi ha una identitat. No sé si es pot reduir tot a números. No, home, no hauríem de reduir tot a números. El que passa és que, evidentment, ara en aquests moments, ja dic, hi ha una demanda molt clara d'habitatge, moltes vegades de diferents llocs, no? De persones que volen viure a Barcelona d'alt nivell adquisitiu, no? De persones passar d'habitatge residencial a habitatge turístic, i això pensem que això està enriquint a molta gent, és un negoci. De passar de tenir un pis que paguen un lloguer a poder tenir 4 habitacions rellogades que guanyes cada vegada 3, és que els preus no és que vagin a la baixa, els preus van a l'alça, encara que el lloc és una habitació, per lo que abans tenies un pis. O sigui, jo veig amb els estudiants que venen d'Erasmus i tal, el que els demanen per aquests preus de lloguer, jo dic, una habitació? Clar, això és el que no pot ser, no? Això és el que no pot ser, que no hi hagi una regulació, que no hi hagi una dignificació de tot això, no? Justament això que deies, que té a veure amb aquesta nova paraula que s'han inventat dels co-livings, de viure junts, és on allotgen a tots els nòmades digitals, els estudiants internacionals, els treballadors, el talent aquest internacional, perquè al final qui dissenya la ciutat del futur, no? Penses, ho dissenyen la pròpia població amb els seus moviments, ho dissenyen els polítics o ho dissenyen també una sèrie
grups de pressió, una sèrie de persones amb interessos econòmics. Doncs, per exemple, aquí en el món immobiliari tenim el cas de potser el lobby més gran a nivell urbanístic i immobiliari és Barcelona Global. Són gairebé 300 empreses que inclouen des de promotors, museus, mitjans de comunicació que fan grans campanyes, que agafen figures representatives de la societat intel·lectual catalana i que t'expliquen com ha de ser la ciutat del futur, i en aquesta ciutat del futur sembla que no hi càpiguen milers i milers i milers de veïns que viuen a la ciutat, no? I jo crec que aquests lobbies, aquestes persones que actuen a l'ombra, hauria d'haver un control democràtic d'aquests lobbies, perquè ells també estan decidint com ha de ser la ciutat i, com deia aquell agent immobiliari que deia al principi, i qui pot viure a la cova. Bueno, evidentment, a veure, estem en un món neocapitalista, un neoliberalisme que busca maximitzar els beneficis i que el benefici i el capitalisme van lligats, però clar, arriben uns moments de maximitzar els beneficis a qualsevol preu i això és el que no pot ser, no? Llavors, clar, li diuen co-living, bueno, doncs el co-living, però evidentment ja s'estan donant en aquests moments el que és aquest lloguer per habitacions, fins i tot en altres llocs, per exemple, en temes d'immigració, el lloguer per habitacions, per llits, per sofàs, o sigui, qualsevol espai, evidentment no declarat, i evidentment que aquestes persones no es poden empadronar perquè no els reconeixen un lloc. Amb un nivell d'explotació, perquè el que posa les regles és la persona que lloga i tu te vas, i llavors tot això, clar, això és un fenomen que està apareixent, no surt a les dades, perquè aquesta gent no surt enlloc, no està empadronada, no tal, però hi ha certes zones, doncs, l'Hospitalet, tal i que qual, la zona Coll Blanc, la Florida, tot això és un fenomen important, no? Llavors, aquí s'ha de veure que qui s'ha de regular d'alguna manera. El més preocupant és quan veus, per exemple, que els lobbies immobiliaris i els ajuntaments de les ciutats tenen els mateixos lemes. Aquí a Barcelona passa. El lema de Barcelona Global és Barcelonians by choice, som barcelonins per opció, perquè ho hem decidit, perquè hem volgut venir a estudiar i a treballar a la ciutat, i després vas per Barcelona i trobes les banderoles de la campanya de l'Ajuntament Barcelonians by choice. I clar, això crea una desconfiança també en l'administració pública, que ha de ser la que ha de vetllar per la funció social de la vivenda. S'estan movent molts diners en temes d'habitatge i evidentment aquí hi ha uns interessos molt forts, no? I és veritat que són lobbies molt potents. I l'altre dia vaig estar en una sessió de la càtedra d'habitatge i deien una frase que era ben trobada, penso, que deia que tots portem a dintre un petit voltor, no? En el sentit que si jo puc llogar el meu pis que tinc de la iaia de no sé què i el puc llogar per un preu a la veïneta del cinquè i al seu nòvio, o el puc llogar o el vendre amb una gran empresa que em donarà no sé quants més diners, què optaré jo? Doncs, en aquest sentit que tothom contribueix d'alguna manera, poc o molt, evidentment a diferents escales, amb aquest sentit de voler lucrar-se amb l'habitatge. I l'habitatge ha de ser un dret, no una cosa escassa com en aquests moments. Enllaçant amb el que dius, de que tota persona és un potencial petit voltor, perquè el sistema permet, si tu pots fer 400.000 euros venent la casa de la teva iaia, doncs no sé, s'han de tenir uns principis molt ben posats per dir que no ho faràs, no? I per tant és el sistema que ho permet. I en aquest sentit jo crec que si es vol solucionar o millorar, perquè solucionar és una paraula molt grossa, millorar el problema de l'habitatge, cal, a part d'evidentment tota la intervenció pública per regular el mercat, el que cal també és un canvi de cultura, de deixar de pensar en que la casa pot ser una inversió, en què pots fer molts diners, molt ràpid. La casa és allà on vivim i ens fem les persones, no és una mercaderia. I per tant, jo crec que aquest canvi de cultura no és una qüestió de llogaters o propietaris, és a dir, tant si pagues el lloguer
com si pagues una hipoteca o ja has acabat de pagar la hipoteca, a tu t'interessa que no et segrestin la ciutat. T'interessa tenir una ciutat viva, tenir relacions amb els teus veïns, per una ciutat pròspera, però en el sentit pròspera també a nivell de relacions personals. I per tant crec que és molt important aquest canvi cultural que a més no sigui una qüestió de propietaris contra llogaters, sinó que ho hem de fer junts. Sí, però Gemma, tot el que estàs dient estava molt bé, però partim d'una cultura on sempre, tradicionalment, la propietat, no? Espanya és un país de propietaris, no? Aquí el lloguer sempre, li preguntaré a la iaia, et dirà no, el lloguer no, que és llançar els diners perquè després s'ho quedarà l'altre. El que has de fer és comprar, no? Perquè això després un dia serà teu i tal i que qual. Que és el que també es va dir en el moment del gran boom de la bombolla immobiliària, no? Tu compra l'habitatge, et dona un 110% de la hipoteca perquè puguis comprar i posar la maca. I si falla, sempre estàs a temps de vendre. Clar, ningú li va dir a aquella gent que el preu de l'habitatge davallaria perquè estava inflat, no? I molta gent es va quedar amb el deute, sense casa i tal, no? Llavors, aquest canvi de cultura, de que el lloguer... Clar, nosaltres tenim un arrelament a lo que és la casa, o sigui, moure'ns, perquè sempre hem sigut propietaris i sempre... I això d'anar canviant, i els europeus ho tenen molt més clar. Et cases o et fas parella, doncs un piset petitó, venen les criatures, me'n vaig a les afores i tinc una caseta en jardí, em faig gran, torno al centre, és a dir, canvien, se'n van els fills, no sé què, busco una casa més petita, és a dir, canvien bastant. I després hi ha aquesta cultura, el llogater, que és la seva casa, també l'ha de mantenir, no és perquè és d'altre, i el propietari, que l'ha de mantenir, i llavors sempre hi ha aquest rifirrafe de qui paga, si hi ha una no sé què, no, és més estructural, és conjuntural, és una cultura totalment diferent de l'habitatge. I aquí, si parles amb qualsevol persona, et dirà no, has d'invertir en totxo. A la que puguis, inverteix en totxo, perquè no t'atrafis d'allò, que si l'oro... No, el totxo és un valor segur, no? Clar, amb aquesta cultura de que inverteix en el totxo, que després llogaràs, que després no sé què, després podràs especular. Clar, canviar de tot això no és fàcil. No, jo no dic que sigui fàcil, però dic que és clau. És a dir, no podem pretendre seure'ns i que se'n solucioni el problema. És a dir, crec que les persones que estan afectades no poden esperar que caigui del cel l'habitatge. Les persones ens hem d'organitzar, ens hem de sindicar, hem de formar part de l'associació de veïns i hem de lluitar per la nostra casa, per allà on ens hem fet com a persones, per allà on tenim aquest sentiment associat. I crec que és molt important que aquest front comú entre persones que viuen de propietat i persones que viuen de lloguer, perquè és que la ciutat l'estan segrestant a tothom, no només a les persones que viuen de lloguer.